Nosaltres avui estem aquí per exigir-li a l'Ajuntament, concretament a l'alcaldessa, que compleixi amb el seu compromís de tenir plantilles de qualitat i tenir serveis públics de qualitat. Això és una licitació que es va fer a finals de l'any passat, que inicialment porta anys i anys la Creu Roja portant aquest servei. Aquest any la Creu Roja s'autoexclòs, ha fet una proposta que d'entrada quedava fora perquè estava per sobre de la licitació. Entenem que això ha sigut una manera de treure's tota una plantilla que tenia de 70 treballadors, 44 d'ells fixes discontinus i la resta amb una bossa, amb un acord de conveni que en cada 4 anys els anirien fent fixar. L'Ajuntament va fer una licitació inicial en la qual posava que el contracte que no es preveia amb aquest contracte la subrogació de la plantilla. Vam estar parlant amb l'Ajuntament, amb responsables de l'Ajuntament, i vam fer una rectificació, vam fer una modificació d'aquest article a la pròpia licitació, dient que aquest contracte preveia la subrogació si s'escau. Instament que aquesta empresa el que vol és estalviar, ha fet una proposta a la baixa econòmicament, i entenem que aquesta proposta a la baixa ve donat per la baixa dels sous que tindran els seus treballadors. Els treballadors cobraran d'entrada una mitja de 600 euros menys del que venen cobrant ara i treballant moltes més hores de les que treballen ara. A més, que perdran la seva condició de fixes. Hem incorporat el tema del si s'escau precisament, no? perquè enteníem la reivindicació i perquè volíem doncs, també intentar buscar tots els elements, no? jurídics i legals que ens permetissin també plantejar un debat amb la nova contracta que sortís del procés de licitació per tal de poder doncs, també mantenir aquestes condicions. No? Nosaltres creiem que amb bona voluntat per part del govern i també entenem que per part de l'empresa adjudicatària i del treball dels treballadors podem aconseguir una proposta que pugui doncs, arribar a ser el màxim positiva pels treballadors del socorrisme. No estem aquí per parlar ni de l'antiga empresa ni de la nova empresa. Estem aquí perquè volem unes condicions dignes de treball a les platges de Barcelona i una qualitat en el servei i per tant creiem que dirigir-nos a l'Ajuntament és la millor manera de fer-ho sense haver de parlar de cap de les altres dues empreses. Lo que estamos pidiendo ahora mismo es que alguien nos informe de nuestra situación. Nosotros entendemos que hay una subrogación y a partir de ahora lo que queremos es que o la empresa nueva o la empresa antigua o Ayuntamiento nos den el visto bueno de, bueno, sí, vais a empezar a trabajar el 19, que es cuando empieza la temporada. Y defienda las condiciones laborales.